Bueno, avui estem entrevistant pel meu canal de YouTube a la Sílvia Morilla. Sílvia Morilla ha ilustrat el libro de Ona la Curiosona. També ha il·lustrat el llibre educatiu de la Fundació Escoles FEDAC i ha participat con mis ilustraciones Festival de Poesía de Ribarrosa de Oro. Hola, bona tarda. Hola, Jordi, què tal? Molt bé. Com estàs? Volia que m'expliquessis qui ets i quins hobbies tens. Qui soc? Jo soc la Sílvia i soc mestra. Això d'entrada. Jo soc mestra de nens d'infantil i de primària. I soc mestra de plàstica, no? Soc mestra de plàstica. I aleshores, a més, soc il·lustradora i des de l'any 2020, tinc una petita editorial i doncs intento ajudar qui vol editar el seu llibre, doncs intento ajudar ja sigui o preparant-lo per la impremta, no? Que és el que fa l'editorial, preparar-lo i poder fer aquest tiratge cap al carrer amb un llibre, i si a més aquest llibre porta il·lustracions, doncs amb il·lustracions, sí? Així doncs ens veiem els dos, Jordi, així, ara. I això. Clar, o sigui, una miqueta de tot. A més que soc mare, que també és molt important. Ser mare en aquest món. Sí. En què consisteix la teva feina? La meva feina de mestra és la il·lustradora i editora, per exemple. Sí. Doncs mira, la il·lustradora, que és la principal, no? És el que més m'agrada, el fet de dibuixar, consisteix, doncs, quan m'arriba qualsevol escrit, un llibre o qualsevol escrit, doncs me llegeixo i miro ben bé a on poden encabir-se diferents il·lustracions o com l'explicaria jo dibuixant. I aleshores, doncs, bé, com que els llibres són extensos, jo no puc mai dibuixar tantes il·lustracions, però per tant intento amb una imatge, amb un dibuix, amb una il·lustració, fer com un resum de tot el que explica aquell text. I aleshores vaig il·lustrar els llibres. Normalment són llibres més per nens petits o per públic juvenil, no tant per adult. I aleshores la funció més d'editora, que és molt recent, de fa molt poc, doncs consisteix en això. Un cop tinc el llibre, poder-lo posar ben bonic i preparar-lo tot perquè quan el portes d'impremta i surt al carrer aquell llibre, doncs tingui la seva portada, la seva imatge i tingui format llibre. I a més poder fer difusió i poder intentar que el llibre arribi a tothom. Aquestes són les meves funcions d'il·lustradora i editora. Quan m'he donat compte que tenies aquesta passió per l'educació i de la il·lustració? Mira, per la il·lustració, començo al revés, per la il·lustració de sempre. Soc la típica noia, era la típica nena que a l'hora de jugar jugava dibuixant, saps? Jo sempre tinc molta imaginació i m'agrada molt deixar-me anar a la imaginació, i quan era petita doncs em dibuixava com pel·lícules, pensant-me que jo estava allà dintre dels dibuixos, i aleshores, clar, sempre he sigut dibuixar. I és una cosa que he fet sempre, però no ha sigut fins que els meus fills han sigut una miqueta grans, que ho vaig començar a ensenyar, i allò que m'ensenyava agradava. I també, com que som mestra, doncs també hi ha l'alumne, quan anava a l'escola, i deien que manegava força bé els llapis o els colors, sempre et deien, que ens dibuixaràs el mural, el típic mural, o per poder fer un escenari per una obra de teatre, sempre acabava dibuixant jo les coses. I ara que soc mestra, doncs moltes vegades ho continuem fent, no? I la passió de mestra va venir, doncs una miqueta, la frase seria dalt de l'autobús. És a dir, jo me n'anava, jo estava en l'escola d'art, doncs no m'hi trobava gens bé en aquell lloc, i de camí cap a casa a l'autobús, recordo de dir, he de canviar de camí, no anirem bé per aquí. I aleshores pensava que és una cosa que m'agrada molt, el fet d'educar i d'explicar coses i de poder transmetre i estar amb gent per poder explicar coses. I aquí va ser una miqueta on vaig decidir fer la selectivitat, anar a la universitat i començar a estudiar magisteri. I aleshores
aleshores realment soc molt feliç, sent mestra. Fa 24 anys que soc mestra, 24. I la veritat és que jo sempre dic, puc tenir mal humor, puc estar enfadada, però quan entro a l'escola se'm passen els mals. Els nens me'ls curen, els mals. Per tant, m'agrada molt ser mestra. La importància de l'educació... Exacte. La importància de l'educació a més important de tot, no? Exacte, és a dir, poder ajudar, acompanyar, no? Més que ensenyar, és ajudar i acompanyar els nens i nenes de petits i grans a que vagin creant en aquest món, que vagin aprenent coses, que els ajudin a sortir-se'n, a ajudar-los a que siguin creatius quan tenen problemes i se'ls puguin solucionar, a l'hora de poder-los explicar, perquè tot contingut, no? Tots els aprenentatges al final són com petites històries, poder explicar aquestes històries perquè aprenguin coses és bonic i m'agrada molt, jo m'ho passo molt bé. Si fos jo també. Clar, perquè ja el temps també. També t'agrada. Ja m'has explicat una miqueta, però nens i il·lustració, per què vas decidir posar-ho tot en una balança? Si ho hagués de posar en una balança, què triaria? Sí. No crec que pugui... Mira, com que les balances tenen la sort que a vegades les pots posar al mateix nivell, si ho equilibres bé, jo la tinc al mateix nivell. Jo no puc, no hi ha una cosa que puja més o baixa. Vull dir, les balances sempre diuen pugen i baixen, però també, depèn de com equilibres el pes, busques al mateix nivell. Jo ho tinc així. Tan important és per mi, tant em dóna vida l'educació com la il·lustració, i per tant les intento unir al màxim possible. I perquè com a il·lustradora, amb l'educació també trec moltes idees per dibuixar, no? Quan has de dibuixar nens o has de dibuixar personatges i són nens, doncs moltes vegades penso en alumnes que tinc, ja no per fer-los o dibuixar-los iguals, sinó que a vegades són característiques. Per exemple, jo et miro a tu i dic, mira, unes ulleres blaves, com si dibuixo mai algun nen, li puc posar unes ulleres blaves. O a vegades el cabell més que petit. Bueno, són petits detalls que tots tenim que ens ajuden a vegades a dibuixar. I a part, doncs també, no? Com a mestra d'infantil que soc, el fet de poder explicar contes també és una manera de lligar-ho a l'educació. Per tant, ho tinc al mateix nivell. No puc decidir. Com funciona una editorial i quines coses es fan? Perquè t'ho dic, perquè és una de les coses que a mi m'agradaria, perquè estic sobre la literatura, em costa molt llegir, però ara tinc un canal de YouTube i tot això, i m'he ficat en el món editorial, però que m'ajudis a entendre més o menys com es fa? Mira, ben bé, és un món molt gran, l'editorial, i hi ha editorials molt grans, no? De vegades és un món com de monstres, no? Imagina't una ciutat, que en una ciutat hi ha gratacels, que són enormes, i hi ha cases baixetes. Doncs Sibilant Edicions és una casa baixeta i petitona, molt petitona, però que l'important és que hi sigui, no que fer-se tan gran com un monstre, com un gratacels, ni fer-se una casa bonica, no, ha de ser-hi, i aleshores la veritat és que vaig començar en aquest món de l'editorial perquè el David Vila, que ho coneixes, el David Vila i Ros, doncs m'hi va animar, és a dir, comença a partir estàvem en un confinament, i aleshores jo cada dia dibuixo, i cada dia penjo un dibuix a l'Instagram, al Twitter i al Facebook, són els mitjans a la xarxa on jo penjo el dibuix, m'expresso, són dibuixos de vegades que transmeten com em puc sentir jo, o quan passen coses al món, doncs és la meva manera d'expressar-ho. I aleshores, quan ens vam confinar, no podíem sortir, ja saps que les xarxes anaven molt revolucionades. I a tu canal de YouTube devia anar a tope, oi que sí? Aleshores, què va passar? Jo, de tots els dibuixos que anava fent, doncs la gent per privat m'enviava missatges i em deia, ostres Sílvia, ens ajuda molt, no, els dibuixos que fas, perquè ens animen o perquè sí. I aleshores vaig començar a pensar de quina manera jo podia posar més a prop els dibuixos a la gent, que no només amb una pantalla. Clar, no puc muntar una botiga i començar-los a vendre, però un mitjà pot ser un llibre. Llavors vaig parlar amb el David Vila i el Ros, aquest escriptor de celeritat fantàstic que tenim, i aleshores li vaig dir, mira David, que tinc totes aquestes il·lustracions,
i a més jo soc molt amant de la poesia, m'agrada molt, i dic a veure com ho podem fer, doncs perquè podem fer un llibre de poesia amb aquestes imatges. I quan el teníem fet vam decidir buscar una editorial. Però teníem molt clar que aquell llibre no només era fer-lo i apropar-lo a la gent, sinó que a més volíem que fos solidari, perquè hi havia molta gent que patia molt perquè no tenia diners, perquè es quedava sense feina, per les circumstàncies de la pandèmia, doncs aleshores vam decidir que fos solidari. I volíem, per tant, que fos un llibre que sortís el més aviat possible. Una de les editorials que ens van interessar en llibre no ens el podia publicar fins al setembre. I ara estem parlant del mes de maig. Del maig al setembre són uns quants mesos. I si volem ajudar ara, no? Perquè és ara que hi ha els problemes. I aleshores al David només se li acudeix dir: Sílvia, per què no muntes una editorial? És a dir, jo ja sabia maquetar, no? És a dir, per poder construir un llibre l'has de maquetar amb uns programes, poses les lletres, marques els dibuixos. És com si agafessis un document Word, ja que tens uns marges i tot, doncs quan edites o quan maquetes un llibre fas igual, tens un programa que fiques allà les lletres, les col·loques, li dones un estil, reorganitzes el text d'una manera. I això ja ho sabia fer d'altres vegades, vull dir, vaig aprendre un dia i ho sabia fer. I em va dir el David: Sílvia, saps maquetar, saps il·lustrar, coneixes una impremta que ho fa bé, només et falta un nom per una editorial. I doncs vinga, som-hi, i jo com que no dic mai que no, a tothom li dic que sí, doncs vaig dir, doncs som-hi. I així es va néixer. Aleshores, clar, és una editorial, però una editorial s'ha de tenir temps també. I jo de temps no en tinc massa. Doncs sí que estic envoltada de gent molt maca com és el David, que clar, una editorial, tu treus un llibre i aquell llibre l'has de bellugar, l'has de portar a les llibreries, has de preparar presentacions, s'ha de moure, no, els llibres perquè arribin a tothom. A mi em costa fer això, doncs perquè tinc tota la feina de mestre, tinc tota la feina d'il·lustració i tinc projectes que m'han donat, doncs que els he d'anar tirant endavant. Però per això sempre dic que és una editorial molt petitona, es belluga un poquet, però almenys crec que compleix a vegades el somni de moltes persones que saben escriure, que volen escriure i que volen almenys que allò que escriuen acabi un llibre, amb un format llibre. I jo els hi puc oferir això, saps? Que la idea de poder veure els seus escrits, les seves novel·les, que potser mai amb una editorial pròpia podran sortir, jo els puc ajudar a que almenys tinguin el format de llibre. Per tant, som una editorial que som tan petitons i fem poc soroll. Però bueno, estem. Em vas dir que aquesta editorial és un discurs que de fer la... Sí, clar, perquè no hi ha un lloc. Clar, bueno, senzillament perquè avui dia amb les tecnologies, m'entens? No necessites massa... Al ser petitona la pots gestionar una persona sola. I aleshores, amb un ordinador i tenint contactes, doncs els contactes estan a fora, no? Estan a les botigues, estan a les llibreries, perquè és on els hi portes els llibres. Tens una impremta de referència que saps que t'ho fa molt bé. Com que tot avui dia és digital, podria ser el banc del carrer, l'editorial. Estàs al carrer amb l'ordinador i clar, és enviar-ho, envies els documents per internet o els envies o els penges els arxius a un programa d'una impremta i és la impremta que t'ho manega i t'ho fa. Clar, avui dia no era abans que necessitaves un local molt gran, posar les màquines i tot. Ara no. Ara, per això, clar, no hi ha el lloc real, no? L'espai, que és casa meva. És a casa on tinc les caixes amb els llibres i aquestes coses. És allà. Aquí a la taula tenim els llibres acompanyats amb el David Vila, que ens hem mencionat. La primera, com tenim aquí, es diu les sabates esplanades. Està aquest títol, Uau! També tenim aquí finestres. Aquest és el que vam fer per confinament, sí? Aquest és confinament, sí. Tenim parlant. També aquí tenim el millor regal. Aquest llibre l'ha fet una escriptora molt joveneta que ara ja té 13 anys. Però quan el vam fer, perquè clar, els llibres, com tot, el temps passa molt ràpid i d'això, i els llibres també hi van vivint, però quan el va escriure tenia 12 anys, 11 o 12 anys, i aleshores doncs
bé, va estar molt contenta que li poguessin publicar la seva història. Sí. Aquí tenim un altre, l'univers de contes. Aquest llibre l'ha escrit el David i la Jessica Neukelny, i aleshores és un llibre que hi ha microrelats en català i en francès. I la meva funció aquí és més d'editora, i aleshores sí que hi ha una sèrie d'il·lustracions a dintre del llibre i la portada, no? És la meva referència. Aquí és l'anterior de Noca de les paraules que us mencionaré després. Exacte. Els petits llengüaferits. Els petits llengüaferits és l'últim, diguem-ne, és el d'aquest Sant Jordi, per entendre'ns. Vale. Sí, està escrit també pel David i la Jèssica, i en aquest cas és preparat, està destinat als nens més petits, no? I és la riquesa de les llengües, i més en tot avui dia que la llengua, el català, està molt a l'ull de mira, no? Que a les escoles si hem de fer un 25% en castellà, què passa? El que pretén aquest llibre és defensar no només el català, sinó la riquesa de totes les llengües, que totes s'han de respectar i totes tenen la seva riquesa perquè convisquin totes elles, no? No unes tapen les altres, sinó que sigui una cosa de tots. I va destinant en aquest cas, les il·lustracions són veus que són globals, no? És absolutament, és més un àlbum il·lustrat. I aquest, al mes de maig, anirem a la Fira del Conte, a Medinyà, i l'explicarem i el presentarem allà, amb el David i la Jèssica. Sí. I aquí és l'última. L'últim, aquest està calent i tot. Sí, no? Paraules de pas. Exacte, aquest és del David, és el recopilatori que ha fet de tots els articles i tots els escrits que el David ha fet sempre referents a la llengua i que ella va publicant al llarg de molts anys, i aleshores, i en aquest cas, estic en presència com a il·lustradora, en portada i alguna il·lustració dins, i parlem d'ètica. Aquest va sortir també per Sant Jordi. A més, ja és a dir, aquests dos van sortir per Sant Jordi. Exacte, sí. El pack. Sí, exacte, un parell així. Aquí van de dos en dos les coses. Com el dono. Exacte. No te'n pots menjar mai un sol, Necessites menjar-te la parella. Si no quedes, aquí sí que quedes descompensat de balança. Molt bé. Quina relació tens tu amb la Jessica? Doncs la Jèssica la vaig conèixer a través del David, sí? I la relació que tinc, doncs, clar, ella és una llengüaferida. Ja saps que el David i la Jèssica són una parella de llengüaferits, i quan em van explicar el projecte, doncs que les llengües i tot em va agradar molt. I aleshores, una miqueta, doncs els vaig ajudar a editar els primers vídeos que feien, doncs vam començar una mica plegats perquè els ajudava a muntar-los els vídeos, els hi vaig fer el logo de llengüaferits, i és que aquí hi ha el logo d'ells, el logo també l'he dibuixat jo. A veure, no sé si es veu el logo, veus? Sí, ara sí que és. Doncs el logo els hi vaig fer, i aleshores, clar, diguem-ne, som els tres, no, en aquest cas, i la Jèssica, doncs clar, fa els contes, doncs té la seva visió, ella és filòloga, llavors té també tota la seva visió amb la riquesa de les llengües, i a més ho tradueix tot en francès, i el David fa l'anglès i el català, per tant, és un no parar. Però la veritat és que tinc moltes ganes d'entrevistar-la a ella. A ella. Que no sé, la veritat que el català sí, ho parla molt bé. Molt bé. Sí que l'accent poder es nota més com francesa, però el català... Fa anys que està aquí, però és que ella té molta cura de parlar-lo bé. I aleshores, encara que tingui el deix afrancesat, també és la riquesa, no? A vegades que no perds la teva identitat, sinó que l'acompanyes amb un altre idioma i ho fa molt bé i tant. I res, ja anirem tots tres a Medinyà a presentar els petits llengüaferits. Volia comentar que hem creat un podcast sobre el llengua català que hem creat fa uns dies i s'ha publicat a Facebook i a Spotify i així perquè ho podeu escoltar. Bueno, Sílvia, la il·lustració
què t'has fet servir a la teva vida? La il·lustració, ui, la il·lustració és la meva manera de parlar. Jo et soc molt xerraire, ja pots veure, que perdo molt. No, millor, perquè si t'han tenir... Sí, però a part, poder il·lustrar és el meu mitjà d'expressió. Clar. És a dir, moltes vegades doncs, m'explico millor fent 4 ratlles, fent un dibuix, que no pas parlant. Sí, i aleshores, i bé, i m'agrada, no? És a dir, hi ha una cosa que a mi m'agrada molt fer, que és mirar el món, m'agrada molt observar el món, i aleshores de les coses que veig, de vegades li trec el contingut que és, no? Si ara veiem aquí que això tu portes un paper, doncs jo me'l puc imaginar que ja no és un paper, potser és un llençol. I a partir d'aquí li poso el dibuix perquè sigui un llençol, no? És una que m'agrada molt, és com un joc que tinc i llavors m'ho poso molt bé. I per tant, poder il·lustrar és un màxim. I ja t'explicaré un secret. Jo tinc artrosis en aquest dit, val? Jo soc dretana i estic així, i en aquest dit d'aquí tinc artrosis i ja fa temps. Llavors, de tant en tant, quan tinc algun punt d'allò que em fa mal, ho faig amb l'esquerra, perquè vaig ensenyant amb l'esquerra a dibuixar. No sigui que algun dia no pugui i m'estic entrenant en aquesta. No, lògicament costa, però fa molt temps que ho faig i bueno, em puc defensar. Sí, però més que res per això, no? Perquè quedar-me sense dibuixar, no sé, si mai em passés res a les mans, jo crec que barrinaria, pensaria la manera per continuar dibuixant, ni que sigui amb l'orella, no sé, alguna cosa faríem. Però sí, és el que necessito. Clar. I il·lustrar en conte, en què consisteix? Doncs il·lustrar en conte consisteix en poder explicar, a vegades inclús sense paraules, la història, d'acord? És a dir, hi ha els famosos àlbums il·lustrats, el que seria un àlbum il·lustrat és una història que no li calen ni paraules, no? Que tot és dibuix, i que els dibuixos, els detalls dels dibuixos, els colors, les formes que s'utilitzen, ho expliquen tot. En el cas doncs, dels contes, sempre hi ha la part de lletra, però que li donen molta importància a la il·lustració en el dibuix. I consisteix en això, en poder explicar, és a dir, de vegades no necessites les paraules per entendre el que està passant en aquella història, només venen els dibuixos, que d'alguna manera podria ser també les fotografies. Les meves fotografies no cal que ningú t'expliqui res més, ja ho entens tot. Doncs els dibuixos igual. Els contes. Des de la il·lustració, aviam, des de la il·lustració, en quin... No, aquesta no. M'he oblidat. No passa res. La primera última. I tant. El teu dia a dia quin és? Ui, el meu dia a dia... Mira, per començar, el meu dia a dia és intens. Però jo crec que ja me'l busco que sigui així, Jo crec que sí. Jo soc una persona que m'agrada fer moltes coses i m'apuntaria a tot. A dibuixar, a estudiar, a estar en una llibreria, a buscar llibres. M'apuntaria a tot. Aleshores, el meu dia a dia és... dormo un poquet, soc molt matinera i també vaig a dormir molt tard. I consisteix, doncs, el primer és actar els meus fills, no? Aquell bon dia de fills i pare i fills, junts marxar cap a cadascú al seu lloc, les escoles, els instituts, la universitat, i jo me'n vaig a treballar. I aleshores estic, doncs, això, de 9 a 5 a l'escola, treballant, fent projectes, perquè també porto tot un projecte d'art, tot el que està relacionat amb l'art, amb la plàstica, en el món del dibuix, els colors, allà m'hi trobaràs sempre. A part, soc una part d'un equip directiu d'una escola i per tant em toca a vegades fer funcions més de directives, no? I llavors quan tanco l'escola no es tanca mai a les 5 perquè sempre hi ha feines a fer i reunions i projectes i parles amb mares i amb coses. Llavors és arribar cap a fer a vegades el que toqui. Un dia hi ha com avui una entrevista, un altre dia doncs hi ha que potser he d'anar a comprar material perquè a l'escola també faig teatre. Aleshores he d'anar a comprar materials per l'escola, un altre dia necessito una casa corrents perquè he d'acabar d'editar un llibre o he d'acabar de fer unes il·lustracions.
sempre. I això és, i després, clar, ja s'enganxa l'hora de sopar tots junts, a fer família, no? Explicar-nos les històries, i després continuar davant de l'ordinador, continuar treballant, continuar dibuixant, i acabo sempre el dia dibuixant, sempre. I després, si no em despisto massa, me'n vaig a dormir d'hora, però a vegades em despisto i m'he d'espavilar perquè se'm fa molt tard, i res, i així, i sí. I apuntar-me en tot, jo ja dic, jo estudiaria, m'apuntaria a fer cursets de tot, a fer moltes coses, i abans intento aprofitar el dia amb tot el que puc. I sempre pensant que quina sort que tinc de poder-ho fer. I tant. Voldria que al final de l'entrevista que ens deixis una sorpresa llegint un conte de... Vols que llegeixin un fragment? Un fragment d'un conte de la vida. Mira, farem una cosa... De tots? No. Vale. Del que tu t'he dit. Doncs mira, triarem per llegir, triarem el Finestres, que és aquest, que en aquest li tinc molta estima, perquè és el que va sortir en confinament i és solidari. I són poesies. Poesies que ha fet en David Vila. Ell normalment és un especialista i és més amb el microconte, no? És més de narratiu, i per ell és un repte, i suposo que també s'ho va passar molt bé fent poesia. Aleshores el que farem serà llegir una de les poesies. Mira, per exemple aquesta, no? La il·lustració seria aquesta, sí? Un pot de petons, i serà una manera també d'agrair-vos, i diu la poesia. Diu, en un pot del de l'armari. Tinc desats en un pot del de l'armari milers de petons basant el teu nom. Llavors en podem fer una altra, són poesies molt petites. A veure, deixem, per exemple, com que estem a la primavera, podem fer aquest, sí? I la poesia de la primavera diu: que ens esclati els ulls, es titula. Que ens esclati els ulls, somiem primaveres, que ens esclatin els ulls, mentre enfonsem les ungles en hiverns sense sol. Què et sembla, el David? Què et sembla, És un 10. És un 10, i tant que és un 10. Doncs moltes gràcies, Sílvia. De res, Gavi. Molt contenta de poder explicar-te tot aquest món que m'ha agradat molt, i que ja també hagis pensat en mi per poder-lo explicar. Sí, que sí. Moltíssimes gràcies.